Un any més, la Societat Coral La Igualtat ha mantingut viva la tradició de les caramelles i durant el cap de setmana les han cantat pels carrers de la ciutat. Divendres, però, tal com va anar la tradició, van fer la seva primera cantada a l'Ajuntament, davant de l'alcalde, regidors i totes aquelles persones que es van apropar al consistori. Tradicionalment, les caramelles tenien temàtica religiosa i anunciaven la resurrecció de Crist el dilluns de Pasqua, però amb el temps s'han anat incorporant peces més modernes i ara les caramelles també anuncien l'arribada de la primavera i el bon temps. Els dies en els que es canten també han canviat per tal d'arribar a més públic. Abans, per Pasqua, tothom estava a casa, ara avui en dia, per Pasqua, tothom marxa. I llavors, si volem nosaltres mantenir aquesta tradició de cantar les caramelles, doncs hem hagut de modificar el temps de cantar, total, una setmana després. Això és una tradició molt arrelada aquí a Catalunya i que nosaltres intentarem per tot sempre mantenir-la, aquesta tradició. Sardanes, habaneres i d'altres cançons tradicionals van formar part del repertori de la Coral La Igualtat, que en aquest acte estrenava en presidència i junta directiva, després de la dimissió de qui durant molts anys n'ha estat al capdavant, Isidre Olivella. Creiem que les entitats no és bo que hi hagi massa temps una mateixa persona al front d'ella. Aleshores, hem de deixar pas a la joventut, a les persones que poden tenir noves idees, noves il·lusions, i crec que era el moment adient. Amb l'Assemblea General vam presentar la dimissió i renovar o morir, diuen. I això és el que hem fet. Al capdavant de la nova Junta hi està Francesca Martorell, que ja té nous projectes per a l'entitat. Evidentment és un repte. El senyor Olivella ens ha posat un llistó molt alt, perquè d'ençà que ell va entrar a quan ha deixat el càrrec s'han fet moltíssimes coses. Nosaltres esperem, els membres que hem entrat a la Junta, esperem almenys poder assolir aquest llistó i, si més no, assolir-lo. Ganes no ens en manquen, d'això segur. El que ara falta és una mica d'empenta i tirar endavant moltes coses. Després de la cantada de caramelles a l'Ajuntament, la Societat Coral La Igualtat va cantar-les durant el cap de setmana per carrers i places de la ciutat.